Un altre àmbit on continuen les conseqüències de l'1 d'octubre és el judicial. A Tarragona els jutjats han obert 8 investigacions, totes elles pels suposats delictes de lesions. Es tracta de moment de diligències prèvies, una d'elles per l'agressió que va patir el cap local d'Esquerra de Tarragona durant l'1 d'octubre a la ciutat. A més, hi ha altres jutjats de la demarcació que també tenen investigacions obertes. A Reus n'han obert una per desobediència per inactivitat dels Mossos. Al Vendrell, les diligències obertes fan referència a 2 denúncies per votacions il·legals, una contra els Mossos per no haver actuat en un CAP i una altra contra la Generalitat per l'ús de les seves dades.